El grup L'Olivar, músiques i danses tradicionals valencianes d'Alaquàs, poble de Perols i Cassoles, perolers, naix en 1996 a iniciativa dels clavaris de la Mare de Déu de l'Olivar. Homes i dones amants de les tradicions i el folklore valencià. Gràcies al treball entusiasta dels seus components, s'ha avançat en la recuperació, ensenyament i difusió de la música i les danses tradicionals de la nostra terra. Avui componen el grup al voltant de 60 persones agrupades en les escoles de cant, rondalla, ball i tabal i dolçaina. La seu del grup està en la Unió Musical d'Alaquàs, associació sense ànim de lucre que acull les activitats relacionades amb l'ensenyament i difusió de la música, la dansa i el cant tradicionals i clàssics. Així treballen i preparen les actuacions que ofereixen al seu poble i als altres pobles de les comarques valencianes i de la resta de l'Estat. Per a mantenir viu el folklore, organitzen i assisteixen a les dansaires. Per la primavera organitzen un festival infantil i juvenil de grups folclòrics per tal d'estimular en la joventut l'amor i el respecte per les pròpies tradicions. Disposen d'un repertori d'espectacles de creació pròpia que han presentat en diferents llocs de la comunitat valenciana, així com en diversos pobles de Múrcia, Terol, Badajoz, Madrid, Barcelona, Alacant, Castelló, Illes Balears, etc. Amb els grups folclòrics d'aquestes ciutats han realitzat intercanvis. També han viatjat a Marciano, a la regió de Perugia, en Itàlia. En el dia d'avui han portat una mostra dels nostres balls, malaguenyes, valencianes, fandangos, boleros, jotes, i també del cant tradicional de l'Horta de València, el cant d'estiu. Amb tots vostès, el grup L'Olivar d'Alaquàs. Porta de la morería, on van els enamorats. Fores testimoni un dia d'un ardent i trist comiat. Fores testimoni un dia d'un ardent i trist comiat entre Hamlet i Maria, que este idil·li s'ha truncat. Diu que l'han vista plorar vora la séquia del Ter. No la poden consolar ni els baladres ni el forment. No la poden consolar ni els baladres ni el forment. Si ells en fuig del volar com si fos un trist rodet. En el Grau l'han embarcat 1609 maleït. Ell marxava gemegant, ella va quedar molt trist. Ell marxava gemegant, ella va quedar molt trist. A la vila d'Alaquàs amb el cor adolorit.
no van a passejar pels voltants del Teixmolí, ni tampoc no tornaran al camí del monestir, ni tampoc no tornaran al camí del monestir. Esta història s'ha acabat, el rei ho ha volgut així. De la Ribera, Malagueña de Corbera. Thank you.
Jota de Lidia. De la Costera, Dolce Yu de Canals. Ale, va. Ninguna gracia volará.
música tradicional que hem oferit al nostre poble i va ser estrenat el dia 27 de novembre del 2012 i entregat a l'Ajuntament per a ampliar el patrimoni cultural d'Alaquàs, el Bolero de Berga.